Hi ha gent que se'n va a estudiar, se'n va a treballar, doncs, bueno, motius personals de cadascú. Cosa que crec que és molt bo perquè quan surts fora també aprens moltíssimes coses que després quan tornes en el poble realment pots dur a terme la ment s'obre. Si tens una ment oberta, sempre podràs ajudar molt més al poble, molt més. De tristesa, crec, perquè em trobo un poble una mica deixat, no una mica, bastant deixat. Un poble brut, un poble amb moltes coses, amb moltes instal·lacions que no estan cuidades, moltes entitats amb moltes demandes que tenen, molta inseguretat que ens trasllada la gent. Clar, quan vas escoltant dia a dia, perquè jo crec que la base de tot en aquesta vida, si no et dediques a la política, si no t'has dedicat mai i comences, és sobretot escoltar la gent. Jo vinc a fer una política de poble i, com t'he dit, per nosaltres el principal són que els carrers estiguin nets, que hi hagi seguretat, això és fonamental, que sobretot doncs, hi hagi esport per la gent jove, per la gent gran, se'ls hi acondicioni places que puguin estar doncs, tant per jugar com per fer esport, que hi hagi sobretot moure l'economia. Tenim un entorn preciós a Sant Sadurní, preciós, del qual, a veure, sempre no ens hem d'oblidar, som la capital del cava. Hem de fer potenciar això. No pot ser que comerços o que hi hagin locals tancats amb la imatge que això desprèn. I tots sabem que allà van començar després els problemes, a poc s'ha anat teixint i s'ha anat transmitint que allà hi havia problemes i que es crearia a la llarga problemes més grossos. I, bueno, hem arribat a aquesta situació, la qual jo insisteixo molt, que em fa molta tristesa, molta, ser la primera que vegi que realment ens hem d'exposar públicament, un poble s'ha d'exposar públicament perquè això es mig solucioni, perquè bueno, ens hem de recordar que a dia d'avui el quartel continua ocupat. Han marxat els conflictius, com es diu? Sí, clar que sí, els més conflictius han marxat. Els que van entrar primers tampoc eren conflictius, però el quartel continua sent ocupat, la caserna està ocupada encara. Si s'hagués fet més pressió com s'està fent ara, però aquesta pressió ja hagués tingut que ser feta abans. Vull dir, no hem d'arribar a aquests casos, crec jo. És molt trist veure que tu has d'arribar en un cas en extremo, quasi, per aconseguir alguna cosa, no? Això s'ha de lluitar cada dia i des del primer moment que tu veus que hi ha una cosa que el quartel estava ocupat, els agradi o no ens agradi o no ens agradi, estava ocupat. Aleshores, sabíem que tard o d'hora podia passar això. És més, ara s'ha tapiat, que molt bé, perquè no es puguin entrar, bueno, però continuo dient que segueixen havent famílies, que vale, però que estan ocupant. I que si realment aquestes famílies necessiten un espai, haurà de ser serveis socials qui els hi busqui una vivenda. Crec que és molt important buscar un teixit que uneixi el tema del cava amb el que és el comerç propi de Sant Sadurní. I ja, si es pot, evidentment, s'ha d'unir a la cultura, com s'està fent també en coses, evidentment s'està fent, a l'esport. Vull dir, crec que som un poble que ho tenim tot per ser-ho tot.